Manté un nivell molt alt. Afegiria altíssim, un cop més, els resultats, els triomfs i l'exemplar treball dels nostres i les nostres esportistes, tècnics i dirigents han fet que la nostra ciutat, Santa Coloma de Gramenet, sigui una de les capdavanteres en les diferents disciplines esportives en tots els àmbits: barceloní, autonòmic, català, estatal, europeu, internacional, mundial. Homenatge i reconeixement d'una trajectòria esportiva a aquelles persones i o entitats que per la seva qualitat humana i mèrits hagin destacat en favor de l'esport i la seva promoció. Només els que esteu aquí o la pràctica de l'esport a la nostra ciutat. Tenim moltes més entitats, molts més equips i persones individuals que es dediquen a la pràctica esportiva, que fan de l'esport tot un valor personal i una satisfacció, i que penseu que totes aquestes persones a lo millor no competeixen, sinó que es dediquen a l'esport per l'esport a nivell de lleure, i que també ens hem de recordar i fer-los un recordatori, un present en aquest. En l'esport som plenament conscients del pes que representeu a nivell associatiu i a nivell esportiu com a ciutat dins el mapa esportiu de Catalunya. Doncs que en definitiva el fet que es facin al Teatre Segarra, que és un espai cultural i que estigui ple de molta gent, però bàsicament de gent jove, que igual és un tòpic, però sou el futur de la ciutat i vinculat a l'esport, doncs evidentment els que tenim la responsabilitat de governar aquesta ciutat avui ens sentim plenament orgullosos de poder compartir aquest esdeveniment. Són temps en els quals hem de prioritzar molt bé les intervencions que fem, com destinem, a què destinem els recursos públics, però hi ha un aspecte que és molt important, que és garantir la cohesió social i la igualtat d'oportunitats. De la milla cross, 800 i 3.000 en pista coberta, 1.500 aire lliure. La seva entitat és el CRAF Sant Sebastián i és la campiona de Catalunya júnior de llançament de martell. I ara un altre campió, i l'Adrián és campió de Catalunya júnior de triple salt i pista coberta. I veteranes a nivell de cross, l'equip format campió d'Europa, primer campió continental que passa per l'escenari avui del Teatre Josep Maria de Segarra. Campiona d'Espanya d'aquest vespre, Teona Gazdeliani, campiona d'Espanya sènior de comitè. Déu-n'hi-do l'èxit del gimnàs Dojo Satori. Jonathan Tineo, campió d'Europa, un altre campió continental de karate Kyokusenkai. Infantil A, campió de grup Lliga Regular B1, i el primer campió del grup C2. És el torn del Verge de les Neus. Aquesta temporada han assolit diferents campionats. Han estat campions a les categories Premini A, campió de Lliga a nivell B1,
El sènior A ha estat campió de grup de segona categoria i ha assolit, a més, l'ascens. El cadet B ha estat campió del grup nivell B i el Premini Blau ha estat campió. També volem que pugi a l'escenari els representants de l'entitat Raf Ganet i concretament el campió de grup categoria mini A nivell B1, campió també del seu grup a categoria mini negra fase prèvia i campió fase prèvia categoria cadet, a més de l'ascens a categoria preferent de l'equip júnior. El Club Bàsquet Santa Coloma aquesta temporada 2011-2012 ha assolit diferents campionats, com per exemple del Mini A, campió de grup nivell B1, l'infantil B, campió de grup nivell C2, l'equip Premini, campió de grup nivell B, i l'equip cadet, campió de grup nivell A. Concretament, els equips Premini, campió de Lliga nivell D, el sènior B, que va assolir l'ascens a tercera categoria catalana, l'equip Mini A, campió de grup nivell C, i molt especialment l'equip cadet, campió de grup nivell C. Aquest equip, el cadet del Fuster, avui vol retre un petit homenatge i reconeixement al seu entrenador, en Jorge Sánchez, que està travessant per un moment delicat de salut, però que, si no m'equivoco, demà tindrà l'alta hospitalària i podrà tornar a casa. Llàstima que per un dia no estigui avui aquí amb nosaltres. Parlem de Villar de Santa Coloma, hi ha un nom que és el de Dani Sánchez. Dani Sánchez, com deia l'alcaldessa del seu Parlament inicial, és un autèntic col·leccionista de títols. I aquest any no ha estat diferent. Ha sigut campió d'Espanya de billar a 3 bandes, 14 títols assolits, i avui volem retre també reconeixement, encara que no podrà recollir el seu premi perquè es troba a Corea i Japó, on estava jugant una sèrie d'exhibicions. Dani Sánchez, un fort aplaudiment per ell. Hem que pugi a l'escenari Beatriz Alfonso, campiona de Catalunya sènior, Carlos Rojano, campió d'Espanya cadet per equips, i Artur Siuret, millor tauler de Catalunya, tots ells de la secció escacs La Colmena. Avui també rep el seu guardó en Daniel Conde i Mario Peña, parella del Club Pelotari Santa Coloma, campions de Catalunya a la categoria infantil. Comencem pel Club Esportiu Arrabal Calaf, campió de Lliga a la A, campió de Lliga Cadet A, campió de Lliga Cadet B i campió de Lliga equip veterà. Tenim l'honor a Santa Coloma que una colomenca aquesta passada temporada ha estat campiona de Lliga. Es tracta de la Míriam Dieguez, que pertany al Futbol Club Barcelona. Avui no pot estar amb nosaltres, està entrenant i, per tant, recull el seu guardó en Tania Muñoz. Aquest és un premi que a mi em fa especial il·lusió. És el fill d'un jugador que va arribar a Santa Coloma fa ja molts anys i que s'ha fincat aquí, en aquesta ciutat, i que és colomenc. És un jugador jove que ha debutat a primera divisió, ho va fer davant l'Atlètic de Madrid al Calderón no fa molt. Ell es diu com el seu pare i segurament tothom ho recordarà. En Tarsi Aguado és el fill, però com que està a Saragossa i no pot venir avui, recollia el seu premi el seu pare, Tarsicio Aguado Simón. El futbol amb 2 premis més a una mateixa entitat, el Club de Futbol Singerling. Es tracta de l'equip juvenil B, ascens a primera divisió, i l'Aleví A, ascens a tercera divisió. És el moment del futbol sala. Si aquest esport es coneix a Santa Coloma i fora de Santa Coloma,
és sobretot per la figura d'un jugador etern que aquesta temporada ja no juga a la Lliga Espanyola, sinó que ho fa a un altre país. Parlem d'en Javi Rodríguez, exjugador del Barça, exjugador d'Indústria Garcia, que coneix ara com a Marfil Santa Coloma, i que va ser la temporada passada campió d'Europa, de Lliga, de la Copa del Rei i de la Copa d'Espanya. Malauradament avui no pot ser amb nosaltres, insistim, està a Kuwait, però ens serveix primer per donar-li un fort aplaudiment i en segon lloc per obrir aquest apartat dedicat al futbol sala. Javi Rodríguez. Comencem per la Unión Las Palmas, equip cadet juvenil, ascens a segona divisió i campió de Lliga. L'Alaví B, ascens a primera divisió. L'equip femení, campiones de Lliga i ascens a segona divisió. L'equip femení escolar del futbol sala Ràpid Santa Coloma aquesta passada temporada es va proclamar campió de Lliga. També volem que pugi a l'escenari l'equip sènior del futbol sala Segarra, que va assolir la passada temporada l'ascens a tercera divisió. Amb l'entitat referència, futbol sala Marfil Santa Coloma, el seu equip femení, campió de Lliga i ascens a primera divisió, el seu equip Alaví, campió de la Copa Catalunya, el seu equip Benjamí, campió de la Copa Catalunya i campió de Lliga, i també a títol individual i personal a un jugador que està en el primer equip, que avui no ha pogut venir. Es tracta de Lluc Parera, internacional amb Espanya a la categoria sub-19. En Carme Bernal, directiva de l'àrea social, recollirà el premi en el seu nom. I ara anem amb un clàssic i una clàssica. A lluita de braços no és el primer any ni el segon que reconeixem la tasca de la Sònia Mires, de l'Associació Catalana de Lluita de Braços, campiona d'Espanya i de Catalunya, de lluita de braços i vuitena al Mundial, que es diu ràpid. I el Michel Mires, campió de Catalunya en menys de 75 quilograms, també de l'Associació Catalana de Lluita de Braços. I ara un premi per la natació amb arrels colomenques, malgrat que en Juan Miguel Rando defensa els colors d'un club gairebé veí, entre cometes, el Club Natació Sant Andreu. Ha estat campió d'Espanya de 200 metres d'esquena, en piscina de 25 metres i olímpic, sang colomenca, arrels colomenques a Londres, als Jocs Olímpics. Ara està competint, que ha de fer sinó un esportista, al Campionat d'Espanya a Pontevedra. Pilar Jiménez recull el guardó, més que merescut per un olímpic, per Juan Miguel Rando. Però atenció, perquè d'un olímpic a una olímpica, a una paralímpica. Un fort aplaudiment per Begoña Curero, paraolímpica, campiona d'Espanya de 500 i 100 metres braça, de l'Associació Natació Gramenet, de Santa Coloma. Tot un orgull per la ciutat. Begoña Curero. Sent de la natació al futur, Judit Ferrera, del Club Natació Sant Andreu. I de la bona salut de la nostra natació, el gran moment de forma dels nostres patinadors i patinadores. El Club Patí Gramenet. Atenció, perquè Grace Lloret és la primera guardonada, campiona de Catalunya, d'Espanya, cadet i figures lliures. David Bueno, ascens a categoria júnior nacional. Natàlia Jiménez, ascens a categoria cadet nacional. Agustín Alonso, ascens a categoria juvenil provincial. Míriam Zamora, ascens a categoria juvenil provincial. Michel Valenzuela, ascens a categoria certificat modalitat lliure. Clàudia Poza, Andrea Donoso, Nayara Soler, Aika Benbella, totes elles ascens a categoria certificat modalitat lliure. La Marta Zapico, ascens a categoria certificat en modalitat figures obligatòries. El mateix Tatiana Cabestany i Duncan Lloret Davis, ascens a categoria júnior, tercer al Campionat d'Europa. I de l'èxit del Club Patí Gramenet a l'èxit del Club Petanca Santa Coloma, campions de Lliga d'Espanya. Una altra tripleta, campiones de primera divisió. L'equip B, campió de quarta categoria, i un altre equip, campió de Lliga Catalana. 4 equips del Club Petanca Santa Coloma, 4 guardons de l'esport colomenc. El rugby a Santa Coloma té nom propi, Santa Coloma Rugby Club. El seu equip sènior ha assolit l'ascens a segona catalana l'any 2012. Santa Coloma Rugby Club, el proper en passar per l'escenari del Segarra, la presència dels representants de l'entitat, repeteixo, ha assolit l'ascens a segona catalana.
I tancarem aquesta primera fase de la cerimònia de lliurament dels guardons amb un altre clàssic. L'Oriol Roca defensa els colors d'un club històric, el Reial Club Tennis Barcelona, campió de Catalunya i Espanya per equips, l'Oriol Roca. L'associació Esport i Salut, per la seva fidelitat en la pràctica esportiva. En Maria té 95 anys, un fort aplaudiment per ella. Déu-n'hi-do, amb 95 anys i encara practicant esport. Allò el coneixem com a Mare Coratge, per la seva constància en la pràctica esportiva, perquè té un nen, que es diu Nacho, que suposem que molta gent d'aquí ja coneix la seva història, pateix una malaltia desconeguda, la malaltia de Dent. Ella participa en l'equip Fundació Asdent a una de les proves ciclistes més dures del món, la Titan Desert. Insisteixo, és una Mare Coratge. Pateix, a més, esclerosi múltiple. Es diu Eva Jiménez. Un esport important, la gimnàstica de manteniment, cap a un grup de dones, dels molts que hi ha en aquesta ciutat per fortuna i que fan diverses tasques en diverses vessants. El grup de dones del Llatí, 25è aniversari d'aquesta entitat. Avui, més noces d'argent, nom propi del futbol sala de Santa Coloma, Ràpid Santa Coloma, la febre groga. Abans hem vist algun dels seus equips recollir un guardó. Futbol sala Ràpid Santa Coloma, 25è aniversari de l'entitat. I el darrer reconeixement per la difusió de l'esport i la imatge de Santa Coloma per un club de modelisme, l'Icarus, un grup de valers de radiocontrol que en aquest cas són més de 25 anys. I afegim 10, 35è aniversari de l'entitat. Retre homenatge a la memòria del que va ser davanter del Barça de les 5 copes, també entrenador de la Gramenet, i que ja ens va deixar. Lluís Eloi. Recullen el guardó el seu fill i nets. Un jugador que per la seva professionalitat i dedicació a la promoció del futbol sala i d'aquesta ciutat mereix com el que més aquest guardó. Parlem d'Òscar Redondo, jugador del futbol sala Marfil Santa Coloma fins la temporada passada, actualment entrenador del filial de Marfil i que avui no pot ser amb nosaltres perquè és el campionat d'Espanya. Recull el premi en el seu nom el director general del club, Joan Carles León. Vull que em prometi que no s'emocionarà, que no plorarà. És de llàgrima molt fàcil, és una persona entranyable.
Quan un té un problema al pavelló poliesportiu de Santa Coloma, pot sempre dir el seu nom i cognom, que se'l solucionarà. Per la seva dedicació a la pràctica esportiva i a la promoció del futbol sala, tants anys defensant Indústria Garcia i després Marfil Santa Coloma. Miguel Segura. Encara agraïm la vostra presència i us esperem l'any que ve, amb més guardons, amb més premis, amb més èxits de l'esport de Santa Coloma. Gràcies!